Durant uns quants dies hem estat treballant en aquest acord i encara que inicialment ja teníem una bona entesa i unes ganes de fer un acord en el sentit que l'hem fet, per ser seriosos i no deixar res, hem estat treballant i consensuant amb cada un dels nostres partits i per tant hem fet les rodes de consultes que hem hagut de fer per poder fer aquest acord d'una manera plena i sense fissures, perquè el principal d'aquest acord és que hi hagi estabilitat al govern de Torredembarra. Per tant, a més de ser un pacte estable, també serà eficient i ara passem, al final, explicaré una mica les carteres que tenen cada un dels regidors perquè podeu veure això que estic explicant. Una de les claus d'aquest acord és el fet que l'alcaldia la compartirem el PSC i Esquerra. Això ha sigut una feina important per a Esquerra, perquè de fet som els que hem guanyat les eleccions, però hem entès que la millor manera de garantir l'estabilitat era ser generosos i compartir aquesta alcaldia amb la segona força més votada. Generositat que ha fet Esquerra Republicana, que li vull reconèixer, generalitat que ha fet Generalitat que ha tingut el PSC també, perquè els resultats donaven per intentar unes altres coses que al final ens hagués abocat a una Torredembarra d'abans, inestable, amb trencadisses, com deia l'Eduard, i agraïm també al Xavi i al seu equip per estar sempre disposats a col·laborar per la bona governança de la Torre, que és al final el que estic convençut que aquests tres partits ens mou. S'ha de governar bé i s'ha de governar d'una forma estable i amb perfils en preparació, com acaba de dir l'Eduard. Els perfils estan encertats en aquelles responsabilitats que tenim i, per tant, amb ganes de començar a treballar el abans millor per donar aquest impuls que creiem que els que venim i també la gent que suma nova a Esquerra hi podem donar aquest ajut. Per la nostra gent és el fet de poder treballar i estar al servei de la ciutadania de Torredembarra. Creiem que és molt important el fet de poder tenir veu i poder demostrar la feina i la vàlua personal del nostre equip des de dintre del govern, podent ajudar amb l'equip que s'ha conformat, un govern que donarà estabilitat a Torredembarra els propers 4 anys i que ha de tenir criteris molt importants al cap, com l'eficiència, l'eficàcia i l'agilitat amb les gestions.